Ahir estava parlant amb un company respecte que no li entrava al cap que jo decidís pagar per un joc a Steam sent que el tinc gratis a Epic. Li vaig explicar els meus motius i li vaig deixar anar que a mi no m'entrava al cap que pagués una prostituta per tenir sexe. Em va dir la típica monserga, que és una necessitat, doncs et vas anar, no et fot? I li vaig retreure que no tingui nassos a seduir i cuidar una dona i prengui la via fàcil. El pitjor és que em vaig sentir molt trista i fatal perquè a sobre se'n riuen i et fan sentir malament, com si fossis una feminista recalcitrant. En aquesta societat el sexe és massa important. Si no tens sexe ets una bestiola rara. Si no pagues per això també ho ets. On és prioritzar fer l'amor amb la persona que estimes? A banda que el sexe perquè sí, a mi almenys em trencaria per dins perquè sé que aquesta persona no m'estima. És una discussió massa controvertida. Vull dir que per una banda defenso la prostituta que treballa pel seu plaer. Per necessitat és una merda, la veritat, que no trobi una altra sortida i erradicaria òbviament la prostitució per màfies. Per altra banda, em cabreja per què es ven del teu cos perquè a un home o dona li sigui més fàcil prendre el que vol sense implicar-se en una relació, encara que per altra banda és bo de cara als malalts que d'una altra manera ho prendrien de la forma més agressiva. I em rebenta lògicament perquè tenim parella decideix visitar una senyoreta o cavaller per tenir sexe perquè amb la parella no n'hi ha prou. Doncs per això no tinguis parella, tret que tingueu aquest tipus de relació oberta. Per què collons és tan difícil entendre per als altres que el sexe no és tan important? Que hi ha persones que no sentim la necessitat de cardar perquè donem més importància a més coses i no només a pensar en el sexe? Per què t'han de fer sentir com si fossis una bestiola rara? Això em deixa molt trista i decebuda. Malauradament, el que penso i tendeixo a dir és que gairebé tots els homes que he conegut són iguals. Fins i tot el més lleig, amb perdó, busca un pivó i el que et diu que el que vol és algú que l'estimi, al final el que busca és una persona al costat amb qui tenir sexe, en el cas d'una relació a distància. Per què em sento tan malament, tan estranya i bestiola rara? Em fa sentir insegura.